Vos pegarán una reñada los. I així acabam amb el repàs de la llista d'èxit de Numerieta i passam a la secció preferida de l'audiència, xerrant amb Argonauts. Això ho ha de fer molt bon entendre. Vos cridau a l'emissora, nosaltres girem sordota i vos podem tocar dues opcions, dedicar una cançó o tractar d'endevinar-ne una per guanyar un lot de regals de Argonauts i sopes. Molt bé, la primera cridada és na Paqui des del bar de la tercera edat de Sant Llorenç. I ha tocat... La cançó misteriosa! Aquí la tenim! Ai, ara no me surt. Pot ser que sigui la de bessons i sopes que han de pedir. No, era Reis. No m'escolta. Un dia d'aquests, qualcú dins l'Ajuntament se va pensar que era un geni urbanístic. Fan sa residència en el lloc més indicat. Hauran de posar un bus cap a sa tercera edat. Des del primer dia en què vaig entrar aquí veig el cementeri a través de sa finestra. Jo estic ben xalesta, però aquesta d'aquí de botiga no té moltes ganes de festa. Deixem que la Palma en 10 minuts enterrada és de sa funerari i s'estalvia un bon camí. Està de vora el cementeri d'un pobre si s'equivoquen me duen en espunda. Següent cridada des de... Coreo, en Tomeu, que li ha tocat... Triar una cançó, tu diràs, maestro. Dins l'Ajuntament, sense Mateu i regnes caos. Els successors no són lo mateix, ja no surten els contes, això ja fa rialles. Perquè es va l'ara té un assistent, ell tot sol no sap gestionar. Ha arribat en el poder i ni dos anys ha tardat enxufant el seu veïnat. Del card encara és president. El tercer no van pujar. No vull que me'l robin més, s'haurà de fer president de la Lliga Balear. El telèfon de Sallo està més calent que el fogueró de Cana Pisca. Ara seguim les cridades, però abans un petit missatge del nostre patrocinador. Vols anar a sopar i no saps què fer? UVB! Tenen hamburgueses i ensalades també. UVB! Ben enmig del poble, va molt bé. UVB! Bar UVB no se fa responsable si heu d'esperar 2 hores per sopar i us equivoquen en la vostra comanda. Molt diuen que aquesta cridada mos arriba del xaló del Moro. Bep, com va per allà? Tu, pues hi ha una cova més llarga per entrar que sé que hi ha sa verge per aquest any. M'he posat sa ràdio, menys si m'alegrau el dia. Idò, t'ha tocat sa cançó misteriosa. Molta sort! La tua adeu aquesta, el guiri salvatge. Posa-li ben fort en aquell que venen fets sa fotita. Enhorabona i que la disfrutis. No vull que el nostre tan massificat trepar qui massa sa mesura passa. Només mirem per els estrangers i per els residents, no. Els guiris són uns salvatges, mos peten ses platges i tot per 2 duros. Mos compren totes ses cases, ja no hi ha habitatge, jo me callo en Cristo. Amb el galuf s'emborratxen i amb beure un balcó se tiren d'esquinto. Els guiris són uns salvatges, au au cap a casa, si goodbye amigo. Gràcies.
excepció. Qui tenim per aquí? Tenim en Mateu, que m'ha dit que està enamorat. I jo crec que podem fer una excepció i deixar triar el Tirso. Sí, ai, poso-me amb aquest mi de bàndol, que és molt romanticona, vinga. Disfruteu de tots els auditors. Sa vida o sa para sa festa. Tu de cambra o jo de coreo. Vaja desgràcia i no compartir barri. Que només un carrer mot sa pari. Saps que per tu me canvi de bàndol. I mos llevam es moquador. Saps que per tu canvi de bàndol. T'escriuré mil cartes, te les durà metge. Que dedic sa nostra cançó d'estardeo. Te pac una sessió a Can Carretero. I unes partides o no jugaré en sèrio. Sa gent no ho entén i les manda de merda. Però saps que per tu me canvi de bàndol. Cambrador, coreo, saps que per tu jo me canvi de bàndol. Aldots, què és això que sona? Sa ràdio. Sa puta de tu. I fins aquí sa secció de xerrant amb el ganot. Fins aviat, estimada audiència. Cuidau-vos, salut i bones festes.